L'entrevista. Edita i presenta Xavier Freixa. El passat dijous 20 d'octubre es van acabar 8 mesos de conflicte armat a Líbia i una dictadura de més de 40 anys. L'ex-líder libi, Muammar al-Gaddafi, va morir a mans dels rebels mentre escapava en un comboi del seu amagatall a Sirte. Aparentment, un avió nord-americà i un de francès van intervenir en l'operació de captura. Un dels dos va disparar al conjunt de vehicles i el dictador es va haver d'amagar en una canonada, on ara unes pintades al titllen de rata. Les forces rebels el van capturar allà i moments després ja era mort enmig de la confusió. Durant els últims mesos, 16 països, entre els quals Espanya, han participat en la missió de l'OTAN a Líbia, on es convocaran eleccions i es redactarà una nova Constitució aspirant a la unitat nacional. De fet, països com Gran Bretanya o Espanya ja han començat a treure les seves tropes. Però bé, l'actualitat té moltes cares i avui, a 2 setmanes de la mort, volem fixar-nos en la de la via penal. Per fer-ho, ens acompanya l'advocada i professora de dret Lola Palomo. Gràcies per venir, Lola. Gràcies a tu. El mateix dijous en què passaven els fets, la Lola enviava un missatge als seus alumnes de dret a la informació perquè resulta que Gaddafi apareixia en una lectura que els havia penjat just el dia anterior. El missatge també hi deia que l'autòcrata libi no podrà ser processat i que es donaran per extingides les seves responsabilitats penals. Ens podries explicar aquests efectes legals amb més detall, Lola? Doncs sí, ara mateix. Doncs efectivament, com has comentat, a través d'un escrit que vaig passar, apareixia el coronel Gaddafi com una persona viva. Efectivament, ens va sobtar a tots la seva mort. I per entendre aquesta extinció de la responsabilitat penal, hauríem d'entendre què s'entén per responsabilitat penal, pròpiament, no? La responsabilitat penal, d'una forma molt breu, seria la responsabilitat que deriva de la comissió d'un delicte per part d'una persona individual, d'una persona física com nosaltres. Per entendre això, s'ha d'entendre que l'única persona a la qual se li pot imposar una pena, la pena de presó o fins i tot la mort en determinats països, és una persona física, és una persona individual. Ja us vaig comentar a classe que, clar, en l'ordre penal o la jurisdicció penal es ventilen conflictes entre un membre de la societat, aquella persona que comet un delicte, i la resta de la societat. D'alguna manera trontollen les bases, els ciments de la societat quan es comet un delicte. Per tant, és l'Estat qui acusa, és el fiscal acusa en nom de l'Estat i les penes, les condemnes, també són imposades per l'Estat. L'Estat el que fa és, a través de la pena, castigar a la persona que ha comès un delicte. Però no la pot castigar de qualsevol manera. És a dir, hi ha uns principis generals del dret penal que obliguen a condemnar o a establir penes en virtut d'uns principis, com poden ser, en primer lloc, el de la proporcionalitat, és a dir, la pena ha de ser proporcional al delicte comès, la temporalitat, és a dir, no es pot condemnar en qualsevol moment, sinó dintre d'uns terminis, és a dir, els delictes prescriuen, la territorialitat, és a dir, la imposició d'una pena dintre de l'Estat on s'ha comès el delicte. Hi ha molts altres, no? El principi non bis in idem, és a dir, no es pot condemnar a la mateixa persona doblement, etc. Però, al que anàvem, no? Hi ha determinats delictes que per la seva gravetat i per les persones que els cometen, són delictes comesos per persones amb poder i comesos contra població civil i contra persones, la població civil, fonamentalment, que són especialment greus. Aquests delictes, que són especialment greus, es poden jutjar en un tribunal penal internacional. M'estic referint al Tribunal Penal Internacional de la Haia. Quan es jutja una persona al Tribunal Penal Internacional de la Haia, es jutja a persones que han comès crims molt importants, genocidis, crims de lesa humanitat, és a dir, extermini massiu, violacions, esterilitzacions forçades, etc. I aquí, com veuràs, que el Tribunal Penal Internacional es trenca el principi de territorialitat. És a la Haia que es pot jutjar a una persona, a un dirigent polític de qualsevol altre país. Però es trenca també el principi de temporalitat, és a dir, aquests delictes, per la seva gravetat, són delictes que no prescriuen. Aquí trobaríem la vinculació entre el jutjar a un dirigent com el coronel Gaddafi, que ara ja no se'l podrà jutjar, i un tribunal
que queda fora de les fronteres del país del qual és originari aquell dirigent. No? Evidentment, i en efecte, en relació a la pregunta que em feies, si entenem que la responsabilitat penal és una responsabilitat personal, evidentment, el coronel Gaddafi ha mort i no podrà ser jutjat ni pel Tribunal Penal Internacional ni tampoc per un tribunal del seu propi país, perquè també és possible. Tots recordem el cas de Saddam Hussein, que va morir a la horca l'any 2006 i va ser condemnat, jutjat i condemnat per un tribunal del seu propi país. No? Aquesta seria l'explicació per la qual el coronel Gaddafi no podrà, o la seva responsabilitat penal, que seria una responsabilitat penal molt important, quedaria extingida amb la seva mort, no? Aleshores, si hagués de ser jutjat a Líbia, no quedaria extingida aquesta responsabilitat penal? Exactament igual. El problema és la seva mort. La seva mort abans del judici, abans de ser jutjat. Podia haver estat jutjat de dues maneres. O bé al seu propi país d'origen, el que va passar amb Saddam Hussein, o bé a través del Tribunal Penal Internacional. El Tribunal Penal Internacional actua quan no hi ha suficients garanties de que el país d'origen, per exemple, pogués ser jutjat amb totes les garanties. Clar, de fet, en aquest cas, el de Saddam Hussein, la forca, diguem-ne, que havia sigut ja la condemna. Clar, ja havia estat jutjat abans, clar, és veritat. Exactament, en el cas de Saddam Hussein el van condemnar i el van condemnar a la pena de mort. Val a dir també, ara aprofitant aquesta pregunta teva o aquesta cueta teva, no? Dir doncs, que efectivament que en el Tribunal Penal Internacional val a dir que la pena de mort no existeix. És a dir, el Tribunal Penal Internacional mai podria imposar la pena de mort, no? Hi ha persones, però, que es puguin sentir, comentàvem abans, fora de micros, una mica decebudes, no compensades, el fet que no es pugui jutjar una persona que sí que ja no és física, no? Però que ha comet uns certs delictes. Jo ho puc entendre des del punt de vista personal, però si s'entén com funciona un estat democràtic, si s'entén com funciona la justícia penal i si s'entén, per altra banda, que la justícia penal o les penes únicament es poden imposar a persones individuals, no hi ha volta de full, és a dir, desapareguda la persona individual, desapareix la seva responsabilitat penal. El primer comentari a una notícia a la mort de Gaddafi, penjada a l'edició digital de l'Ara, s'hi reflexionava això mateix. Així s'impartirà la justícia a partir d'ara a Líbia? Això és el que volem? Jo no. Jo hagués preferit un judici just com a reflex del que es vol que sigui el país. Què et sembla aquest comentari, Lola? Doncs estic absolutament i radicalment d'acord amb aquesta afirmació. Tots vam veure com el coronel Gaddafi visitava Europa amb tota impunitat. Vam veure com va estar a Espanya l'any 2007, crec recordar. Molts l'han qualificat d'hipòcrita. Exactament. Bueno, els dirigents d'Europa. Sí, instal·lant la seva Jaime allà al Palacio del Pardo, crec que amb la seva guàrdia, aquesta guàrdia que portava de dones, etc., i que era rebut com amb tots els honors de cap d'estat, inclús per el rei d'Espanya, quan va estar aquí al nostre país, no? Obama, també. Exactament. Estic parlant d'Europa. Evidentment, el van rebre a tot arreu, no? Per tant, crec que hauria d'haver estat detingut i posteriorment jutjat per crims, no? Fins i tot jo crec que qualsevol criminal, per molt criminal que sigui, té dret a un judici just, a un judici contradictori i amb totes les garanties, no? Jo penso que aquí el que han fet els seus compatriotes ha estat, doncs, aplicar l'anomenada Ley del Talión, sense més, no? Què seria aquesta llei? La Ley del Talión és la basada en la llei islàmica, no? La Sharia, que opera en alguns països àrabs, com, per exemple, a Iran, no? La llei del Talión és el que s'anomena la justícia, si es pot anomenar justícia retributiva. És imposar un càstig equivalent al crim comès. És diguem, el ojo por ojo, diente por diente, ho dic en castellà. I allà està acceptat legalment? En molts països islàmics sí. I la Sharia, la llei islàmica, ho permet, no? Però potser al món occidental això es podria qualificar d'execució sumària o linxament, no? Estic absolutament d'acord. És que és una execució sumària, és que és un linxament, no? Aquesta opinió que jo acabo de vertir és l'opinió majoritària, no? Ho ha manifestat molta gent. El magistrat Baltasar Garzón fa pocs dies que saps que és assessor jurídic del Tribunal Penal Internacional, entre moltes altres personalitats, ha dit exactament el mateix. Jo penso que qualsevol persona demòcrata i una persona que cregui en l'estat de dret voldria i hagués volgut veure el coronel Gaddafi sentat en un tribunal. Jo preferiria el Tribunal Penal Internacional veure'l sentat en un tribunal i jutjat per un tribunal. Jutjat per un tribunal que mai hagués jutjat i penat, no? Que mai hagués estat una pena
de mort, repeteixo, sempre hagués estat una condemna severa, sens dubte, però mai hagués estat una pena com la pena de mort que se li va imposar al Saddam Hussein al seu país. Suposem per això, perquè aquests últims moments del coronel són contradictoris, poc clars i, a més, aquesta mort no és justificada, que el nou govern de Líbia, empès per l'ONU, ha obert una investigació per veure realment què va passar, no? Sí. Suposo que també hi estàs d'acord. Exactament igual. És a dir, de la mateixa manera, estem parlant de la ONU i estem parlant, precisament d'això, de l'Organització de les Nacions Unides, i estem parlant de la OTAN, que la OTAN té un cometido, té un mandat express, i el seu mandat express no té com a blanc els individus, i per tant seria restablir i protegir a la població civil. Evidentment estic d'acord en que s'obri aquesta investigació. De totes maneres, jo crec que, no sé, una notícia crec que d'avui mateix, no sé si en el diari El Público, em sembla que un enviat, m'ho he apuntat aquí molt ràpidament abans de venir cap aquí, un enviat de la ONU, crec que ha dit avui mateix, avui o ahir, que descartaven que el coronel hagués mort com a conseqüència de les ferides del bombardeig per part de les tropes de l'OTAN. Perdó, que va morir com a conseqüència del bombardeig. Que va morir com a conseqüència del bombardeig i que cap membre del Consell Nacional de Transició, és a dir, cap llibi, l'havia disparat. Això jo ho poso en tela de judici. Sembla, tot apunta a que va morir com a conseqüència dels trets de bala i no com a conseqüència del bombardeig. Però establir la relació causa-efecte, establir exactament quina va ser la causa de la mort també és molt complicat. Però evidentment jo estic d'acord en que s'obri una investigació en aquest sentit, no? És complicat establir la causa de la mort, però què passa amb els rebels libis que estaven allà, que van disparar-lo, no sé si a les cames i finalment al cap, em sembla que era. Aquestes persones quedaran impunes o se les tractarà com herois? S'està fent amb algun? Mira, jo crec que aquí hi ha dues qüestions, no? Primer està per veure, és a dir... Suposant que s'ha d'investigar tot, Està per determinar exactament, no? Perquè hi ha moltes versions molt contradictòries. Acabem de parlar del tema de l'OTAN, no? Jo penso, respecte d'aquests rebels que apareixen en imatges, no? I a més que mostren el coronel Gaddafi, que no passarà absolutament res. T'ho dic honestament. Crec, per altra banda, jo crec fonamentalment perquè va ser una mort molt aplaudida per la majoria dels libis. Jo crec que per la gran majoria, no? I no tan sols això, va ser aplaudida per la majoria dels libis, sinó que tampoc es pot treure de context aquesta mort, no? S'emmarca, no? La trobem en el context d'un estat de guerra entre partidaris i detractors de Gaddafi, no? Un estat de guerra que, a més, amb aquesta mort concretament, d'alguna manera es posa fi a un règim dictatorial, no? Un règim dictatorial de més de 40 anys, com tu has dit al principi, i de claríssima vulneració dels més elementals drets humans, no? A Occident tenim execucions d'aquestes, i potser no ens en recordem ara. Tenim execucions com les de Gaddafi. Tu no havies nascut al 89, no? No. Vale. Doncs al 89 jo recordo les imatges per televisió. Recordaràs que a Romania hi havia una dictadura molt severa, també molt bèstia, que va durar a prop de 25 anys, i Ceausescu, el dictador romà, va morir davant de casa seva, el van afusellar, el van acribillar davant de casa seva, juntament amb la seva dona, no? Aquestes imatges de la mort de Ceausescu, d'aquest dictador davant de casa seva, les recordem, i les recordem d'una forma molt propera, no? Vaig molt més enllà, després de la Segona Guerra Mundial. Aquestes les hem vist totes, no? Les imatges de Mussolini i de la seva amant, no? Penjats, i a més, imatges molt crudes, no? Sobre aquesta realitat. Per tant, jo crec, honestament, que respecte d'aquestes persones, si efectivament van o no disparar, que la determinació de la causa de la mort serà molt complicada, jo penso que... Perquè era molt confusa, també. Molt confusa, no? Jo penso que acabarà no res. Jo penso que a aquestes persones no els hi passarà absolutament res. Absolutament res. No s'ha de contextualitzar. Penso que el context és de clara guerra. Ha estat una mort molt celebrada i, per tant, penso que no hi haurà conseqüències per a aquelles persones que exhibeixen. No hi haurà conseqüències per aquestes dues raons, pel context de guerra i pel fet que sigui tan confús, que hi hagués tants rebels allà en el moment. Jo entenc primer que la confusió provoca això, no? Per altra banda, entenc que és el que t'acabo de comentar, no? Que ha estat
clarament celebrada. És a dir, que no és una mort d'una persona qualsevol, és la mort d'un dictador que ha governat amb mà de ferro durant molt de temps a tota la població líbia. No? I, per altra banda, la pròpia confusió de la determinació de la mort del coronel Gaddafi. No? És a dir, serà molt difícil imputar a una sola persona aquesta mort quan està precedida d'un bombardeig per part de l'OTAN, etc. No? I, per tant, jo crec que això es quedarà en no res, o pràcticament no res. No?